Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Aquí tenim un mapa d'Espanya, o de la península Ibèrica, on ens hi juguem el futur els catalans. Fixeu-vos un detall molt curiós, quan es va construir el primer AVE, el primer tren d'alta velocitat, es va construir al Madrid-Sevilla i després l'han allargat fins a Màlaga i ha arribat a Algesires. La construcció va continuar, que ha arribat a Saragossa fins a Barcelona, però l'estat espanyol està pensant de fer el que se'n diu la travessa central dels Pirineus, que és continuar des d'Osca i travessar els Pirineus amb 2 túnels de 60 quilòmetres de llargada. El problema és que això va a 1.000 metres d'alçada amb un consum energètic brutal. Que si fan això, què passarà? Resulta que avui en dia la mar Mediterrània és la mar que ja porta més càrrega del món. Ha superat el mar Pacífic i per aquí passen cada dia centenars de vaixells. Si els vaixells poden descarregar als ports de la Mediterrània, lògicament haurien de tenir un ferrocarril que anés des d'Algesires, agafant els ports d'Alacant, València, Tarragona, Barcelona, fins a enllaçar amb Lió. Us en recordareu que en el Pla d'Estabilització d'Espanya, després del que va ser la Guerra Civil, en l'any 57, el Banc Mundial li va recomanar al dictador Francisco Franco 2 coses. Primer, que construís una autopista que anés des de Cádiz per empalmar-la fins a Berlín i que també fes un ferrocarril. Es va construir la AP7, que està sobre la via Augusta que havien construït els romans i ha sigut el gran desenvolupament que hem tingut a la banda mediterrània, però el ferrocarril no es va construir mai. El problema d'això, com veureu, és que, clar, construir aquest ferrocarril, si el fem passar per la Mediterrània, serà el gran desenvolupament que tindrem els catalans i els valencians, però si el fem passar per Madrid i que vagi cap a la travessa central, resulta que serà el primer ferrocarril del món que el construiran fora dels ports més importants. Però és clar, l'estat espanyol sempre construeix per raons polítiques, però mai per raons econòmiques. I un detall molt important, si es fa des d'Algesires passant per Madrid cap a Irún, resulta que la distància són 2.200 quilòmetres amb un cost de 94.000 euros per 1.000 tones. En canvi, si es passa per la Mediterrània, ens estolviem 500 quilòmetres de llargada, però el cost per tona també són 24.000 euros més baix. Això és cabdal per la nostra economia, perquè aquest detall d'aquí us fa entendre el per què necessitem el ferrocarril. Clar, el cost del transport, portar 1.000 tones per quilòmetre, per carretera val quasi 88 euros, amb vaixell 23, però és que amb tren val 18 euros. Això reduiria els costos logístics de totes les empreses catalanes i valencianes quasi un 30% i ens faria competitius. Hi ha un exemple molt clar. Resulta que portar les mercaderies que ara no poden descarregar en els ports d'aquí, de Barcelona o de València perquè no tenim el ferrocarril, són 3 dies més de navegació i van a descarregar en els ports del nord d'Europa. La Volkswagen ja ha dit per 2 vegades que li va dir el senyor Maragall i el senyor Montilla que si es fes el tren que sortís de Barcelona amb amplada europeu, la fàbrica que tenen de motors de Bremen la portarien a la zona franca. Lògicament, això són mils de treballs directes i mils de treballs indirectes. La pregunta és, per què no es fa aquest ferrocarril? Resulta que Espanya, tal com he dit abans, sempre ha seguit un model ideològic. Mai ha fet una presa de decisió econòmica pel tema de les infraestructures. Tenim un llibre fantàstic que jo us recomanaria per llegir, que és Espanya, capital París, que entendreu el per què es prenen aquestes decisions polítiques.